El que més m'ha agradat d'aquesta experiència és experimentar en formats tan grans, aprendre noves perspectives i, sobretot, la meva part preferida ha sigut utilitzar l'Andamio per arribar a pintar llocs més alts. Cada día era el hecho de llegar y hacer una cosa totalmente distinta al día anterior, crear un mural desde cero, los vínculos que se crearon, las amistades que al final nos hemos llevado y las risas. También el hecho de que la banda sonora fue Jarabe de Palo, 50 palos sobre todo. Supongo que lo bonito del mural no solo fue crearlo, sino el ambiente que se respiraba. Creo que el mural fue algo que me ha ayudado mucho para saber quién soy y saber lo que me gusta hacer. Y una anécdota en relación al mural es que yo precisamente en aquel momento me había mudado a 5 minutos del mural y me hacía ilusión con hacer un mural para el barrio on visc. I de fet el veig cada dia quan agafo el metro. I això em va fer il·lusió. M'agradaria recalcar el fet de que la gent que passava per allà, que no coneixíem de res, ens parava i ens deia que li estava agradant moltíssim tot el que estàvem fent i que estava quedant molt, molt maco, i això ens ajudava bastant a seguir treballant. Aquestes bones sensacions, jo crec que per tots, venia donada també pel fet de que estàvem fent un projecte, no? Realment important, i que hi havia un valor en tot aquest projecte, i és saber-ho, no? I sobretot en el moment en què s'estava fent, la que de manera totalment involuntària, doncs, l'actitud, doncs, era superpositiva, precisament per això, no? Per saber, pel simple fet de saber, no?, que s'estava contribuint en algo realment especial.